Bona tarda a tothom. Benvinguts aquí al vestíbul del Teatre Auditori de Ripollet. Avui és dimarts i ja sabeu que els dimarts a Ripollet toca parlar de l'aigua. Estem arrencant i seguint aquest procés de participació, un procés de participació que no és només la trobada que fem els dimarts en el marc d'aquest cicle de xerrades, sinó que a més hi han hagut actes informatius i hi haurà unes rutes veïnals a la qual ens proposarem passejar per l'entorn de Ribera des d'un àmbit més lúdic, però també amb un espai d'informació i de participació. I aquest procés de participació que estem fent aquí a Ripollet té un perquè, i segurament si esteu aquí sabeu quin és aquest perquè. L'Ajuntament està fent tots els passos i està fent tot el procediment per recuperar la gestió directa de l'aigua. Com sabeu, des de fa més de 50 anys aquí hi havia una empresa, Sorea, que era la que gestionava l'aigua en una part del cicle de l'aigua i per una voluntat política el que es fa és recuperar aquesta gestió i a partir d'ara es farà des de l'administració. Això és un canvi de titularitat, però no només és un canvi de titularitat. Significa, o més aviat pot significar, un canvi de model en molts àmbits. Aquest canvi de model que pot ser des d'un punt de vista de participació ciutadana i democràcia, d'aspectes mediambientals, d'aspectes de com es fa la gestió de l'economia, perquè l'aigua seguirà comportant uns ingressos i uns gastos i hi haurà uns beneficis o no. Què es fa amb aquests diners? Segur que teniu moltes idees i moltes opinions envers tot això. En tot cas, aquest canvi o possible canvi de model s'haurà de plasmar en algun lloc i aquest lloc és el reglament. Actualment tenim una proposta inicial de reglament feta per l'Ajuntament i a més tenim aquest procés de participació ciutadana en aquests diferents espais on podrem modelar, modificar, en tot cas dir la nostra, participar i fer propostes concretes perquè s'inclogui en aquest reglament. Com podem participar? Doncs d'un cantó tenim la participació presencial, diguem-ne, que són tots aquests actes que estem anant fent i que seguirem fent, el procés informatiu, el cicle dels dimarts de l'aigua, dimarts que ve ens tornarem a trobar i tornarem a xerrar de l'aigua, i les rutes. Però a més, si hi ha persones, vosaltres o coneguts o familiars, que pel que sigui no poden participar presencialment, hi ha un altre canal, que és el canal online. Online podem fer dues coses. Accedim a la pàgina web de l'Ajuntament, participa.ripollet.cat/aigua pública i en aquesta pàgina web teniu tots els documents i tots els materials que s'han elaborat i que es van elaborant. I al final tindreu un formulari. Aquest formulari us orientarà en diverses preguntes de diverses qüestions, el qual podeu omplir. Una vegada l'ompliu, nosaltres rebrem aquest formulari i l'utilitzarem per fer la síntesi d'aquest procés de participació. Aquesta és una via, però n'hi ha d'altres. L'altra és, tenim una idea molt concreta sobre alguna cosa, sobre el que sigui, sobre un aspecte ecològic o un aspecte democràtic, de participació directa o de pobresa energètica. Doncs també podeu enviar un mail a aiguapublica@ripollet.cat i també el rebrem i utilitzarem tota aquesta informació per fer una síntesi, un resum i unes conclusions de tot aquest procés que després serà utilitzat i complementat amb el reglament inicial que comentàvem. Tenim tots aquests canals per poder participar i dir la nostra. Dit això, i sense voluntat d'allargar-me molt, avui estem aquí en una nova sessió. Fins ara, igual el dimarts passat parlàvem de conceptes més genèrics, més conceptuals, més teòrics, però que tenen la seva aplicació pràctica. Avui la nostra proposta és tocar de peus a terra. I tocar de peus a terra significa, en aquest cas, saber una miqueta més de la proposta concreta de Ripollet, del que es vol fer aquí a Ripollet, de quines característiques té i de quines propostes i quin camí ha de fer. Per tant, l'aquí i l'ara, però a més, per complementar això,
què millor que les vivències i les experiències. I per tant volem conèixer una alternativa de gestió privada de l'aigua com és la d'Aigües de París. I per tant avui tindrem l'oportunitat d'escoltar com s'ha donat aquesta remunicipalització, com es fa aquesta gestió de l'aigua i quins pros i quins contres podem trobar en aquests diferents models. Per tant, tindrem l'aquí i l'ara i una proposta que ja funciona, que ja fa temps que roda i que per tant ens pot aportar aquest punt d'experiència. A part d'escoltar les dues ponents, a dues dones que tenim avui que ens acompanyen, tenim una petita forma de participar. Segurament a tots vosaltres s'us ha repartit un full, tal com aquest, més o menys, que és una quadrícula. Aquesta quadrícula, que és molt senzilleta, té quatre quadrants que ens proposen parlar, fer propostes concretes sobre aspectes que s'hagin de considerar, que considereu cadascú de vosaltres que s'han de contemplar al nou reglament. Cadascú té el seu títol i el seu dibuixet, per fer-ho més clar. Veiem que es parla de democràcia i participació, a dalt a l'esquerra. A la dreta tenim una bombeta que simbolitza la sostenibilitat ecològica, temes de medi ambient, d'ecologia. A baix a l'esquerra tenim pobresa energètica i justícia social. I a baix a la dreta tenim el tema de sostenibilitat financera. Cadascú de vosaltres, si té alguna proposta concreta, pot omplir la seva graella. Hem posat 2 puntets a cada un dels quadrants, però això és orientatiu. Igual algú té moltes idees sobre un aspecte i no en té cap sobre un altre. En tot cas, si teniu algunes altres idees que no s'hi poden encabir en aquestes 4 propostes, hi ha a baix un apartat d'altres on podríeu posar el que us sembli. Aquest paper, a final de la sessió, el recollirem i també l'utilitzarem, serà més material que tindrem per tot el tema del procés participatiu i l'informe final. Dit això, també teniu aquest tríptic. Aquest tríptic explica una miqueta el procés, explica els possibles beneficis, els grans beneficis que té la remunicipalització de l'aigua. Parlo de remunicipalització, però cal aclarir que l'aigua sempre ha sigut municipal. El que canvia és la gestió, d'una gestió privada a una gestió directa. I a darrere teniu l'agenda. En l'agenda encara hi ha diverses activitats per celebrar. Us convidem a que hi participeu. Cadascú amb aquest procés de participació el que es pretén és parlar de l'aigua des dels seus diferents prismes, des dels seus diferents àmbits. El dimarts passat parlàvem de l'aigua com un dret humà i ens apropàvem al tema de la pobresa energètica i la justícia social. Avui parlem des d'un model col·laboratiu, cooperatiu, comunitari de gestió i dimarts que ve farem un grup de treball molt concret i aprofitant-nos de les experiències que tenim de la gent d'Aigua és Vida, de la gent de l'Observatori Ciutadà de Terrassa, de la taula de l'aigua de Terrassa, etc. I farem uns petits grups de treball. Per tant, ja veieu que una miqueta totes aquestes sessions el que pretenen és anar tocant les tecles de l'aigua, dels diferents prismes, els diferents àmbits i a diferents nivells. Deixo de parlar perquè em disparo jo sense voler i passo a presentar l'acte d'avui. L'acte d'avui es titula Alternatives col·lectives a la gestió privada de l'aigua. Al meu costat tenim a dues persones, a dues dones que saben una miqueta d'aquests temes. Un ens parlarà de l'aquí, l'altre ens parlarà de l'allà, però de l'allà proper. Si us sembla, començo presentant a la Catherine Calmet, que forma part de la Direcció General d'Aigües de París. Aigua de París és un projecte de recuperació de la gestió de l'aigua molt important, és referent. Estem parlant de París, que no és una ciutat petita, que és una capital europea i que té una complexitat extraordinària. Estem molt contents de tenir la Caterina amb nosaltres i esperem que pugui compartir amb tots nosaltres i ens doni idees i inspiració per anar traçant nosaltres una miqueta el projecte d'aquí. I l'aquí ens el compartirà la Pilar, que és tinent d'alcalde, ja la coneixeu, i a més és regidora dels serveis municipals i de municipalització.
Si us sembla, donem la paraula primer a la Pilar perquè ens situï una mica la proposta d'aquí i després seguim caminant amb la Catherine i al final podem fer una mica de diàleg si teniu alguna consulta, si voleu fer alguna aportació. No patiu per aquest paperet, són deures, no són deures. A sota teniu petits exemples si no sabeu per on anar i en tot cas jo el que faria és escoltar les experiències que tenim aquí al costat i segurament ens inspiraran i ens donaran recursos per després pensar una miqueta i poder parlar. Doncs si us sembla, Pilar. Sí, se sent... Vale. La complexitat tècniques perquè tenim aquí a la Catherine i amb això farem la traducció. Primer de tot us volia agrair a tots i a totes que hagueu vingut aquesta tarda a passar aquesta estona per parlar entre totes d'aigua i disculpar a l'alcalde que us havia de donar la benvinguda a vosaltres. No ha pogut ser per reunions a última hora en aquests moments convulsos que estem vivint al país i no ha pogut assistir han sortit reunions. Disculpo, no em seu la seva absència, però entenem que està passant aquest tema, aquests dimarts de l'aigua enmig de tots aquests moments difícils que està passant al país, que ja ens han, si recordeu, el primer va coincidir amb la vaga i el vam haver d'anul·lar. I estan comportant una certa dificultat que puguem parlar en tranquil·litat d'aquests temes, però creiem que també és necessari que continuem parlant d'aquests temes que també formen part de la nostra vida i que continuem amb aquesta normalitat. O sigui que jo us agraeixo molt que tingueu, que us hagi interessat acostar-vos avui aquí al teatre a que parlem entre totes d'aquest tema de l'aigua. Perquè per nosaltres des del primer moment era un tema que hem volgut treballar, el tema de l'aigua des de l'Ajuntament de Ripollet. Sempre ho hem dit, que no és parlar només de gestió pública. Per nosaltres l'aigua també és un element fonamental, és un element indispensable per la vida, per la societat, pels ecosistemes. Si no he portat notes i vaig llegir una mica. I en ser un bé comú per nosaltres té un interès especial que sigui gestionat des d'allò públic, que un bé comú no sigui gestionat per treure un profit econòmic, sinó que sigui gestionat des d'allò públic. Que com que és un servei essencial dels que prestem als ajuntaments, és un dels serveis essencials, bàsic per la vida, és també funció nostra garantir l'accés universal de tothom. Que sigui assequible per tothom també ha de ser una funció d'un ajuntament. No oblidem que som l'administració més propera i això també és funció nostra, garantir aquest accés universal i assequible per nostres veïns i veïnes. I per últim també això que dèiem, que d'un bé comú no en podem treure un benefici econòmic. Sí que hem de ser capaços de prestar aquest servei de manera eficaç, però al mateix temps el benefici que pugui donar aquesta gestió ha de redundar de nou en la societat. Ha de tornar el mateix que ho està gestionant. En aquest cas, millorant la qualitat de l'aigua que torna al medi ambient, millorar la qualitat del servei en inversions, fent-lo assequible a tota la societat. És un diner que per nosaltres és un que ha de revertir de nou a la societat. Teníem tota aquesta sèrie d'elements que per nosaltres feia que treballar amb l'aigua fos necessari, no només interessant sinó necessari, però a més ens trobem que el tema aquest del contracte del servei, ho ha comentat l'Oriol al principi, tenim un contracte de l'any 1968 que es va fer per un màxim de 50 anys. S'anava renovant, aquí s'anava renovant cada 8 anys, s'anava renovant de manera tàcita, però aquestes renovacions tàcites van deixar de ser contemplades per llei ja l'any 2000. Per tant, des de l'any 2000, en realitat el contracte de l'aigua ja no existia. Per tant, estàvem prestant un servei a través d'una empresa sense una relació contractual vàlida de pel mig. En aquest moment, no és que nosaltres, no només que vulguem entomar el tema de l'aigua, sinó que a més el contracte finalitzat fa que l'Ajuntament hagi de prendre una decisió sobre l'aigua. De quina manera la gestionem? Tornem a licitar-la amb una empresa o la gestionem de manera pública?
Nosaltres, d'entrada, per aquells principis que us he dit, per entendre que és un bé comú i que ha de ser assequible, la nostra opció inicial és la de que sigui un servei donat des d'allò públic. Però no és només, que a vegades diuen el tema de l'aigua és un tema polític, no és només un tema polític. Analitzem també, més enllà d'aquest posicionament inicial de que és un bé comú i el volem gestionar des de lo públic, analitzem també la situació. I com us deia, l'analitzem perquè hem de fer alguna cosa com a Ajuntament. El contracte s'acaba i o bé el tornem a licitar o bé ens el quedem, que és un tema que hauríem de fer amb tots els contractes dels ajuntaments. Cada vegada que finalitza un contracte hauríem d'analitzar quina és la manera millor de gestionar-la, quina és la manera millor per donar aquest servei públic. No es fa així normalment, sinó que quan va acabant una licitació es tornen a licitar, i en el cas que el volem revertir aquest servei que ara està donat en mans privades és quan fa aquest estudi. Però bueno, el fem aquest estudi. I el que diem el primer és això, plantegem-nos el model de gestió. Per què no? A escala mundial la gestió pública és la més habitual. El que està passant a Catalunya de que la gestió privada, i en molts espais on la gestió és privada, és una excepció en el model de gestió mundial. Normalment, habitualment, l'aigua es gestiona des d'allò públic. I aquí a Catalunya no es dona aquest cas, però a més no es dona sobretot a les grans ciutats, sobretot en allà on es pot fer negoci de l'aigua. Si veieu el mapa del servei públic i privat de l'aigua, al voltant de la gran ciutat de Barcelona, àrea metropolitana i gestió privada, i en aquells pobles petits on realment no es treu benefici, sinó que el que es fa és un servei públic, allà l'aigua es gestiona des de lo públic. Quan no es treu benefici, es gestiona des de lo públic. I que van diners pel mig, hi ha empreses que s'ho volen gestionar. Doncs d'una banda, això, habitualment, lo normal, la majoria, a nivell mundial, la majoria de la gestió es fa de manera pública. A més, i això són dades genèriques, no ens hem centrat en el cas de Ripollet, el cost del servei en general és un 20% més car de mitjana si la concessió és privada. Les inversions són dades que comencem a estudiar quan mirem en general, abans d'aterrar en el cas de Ripollet, i per tant tot això ens fa qüestionar de quina manera estem donant aquest servei. Les inversions augmenten un 18% de mitjana si quan ho he escrit malament. Les inversions augmenten un 18% de mitjana quan la concessió és pública. Des de lo públic augmenten les inversions un 18%. Els preus de municipis gestionats de forma privada, de mitjana, és un 25% més alt des dels municipis que quan és en gestió pública. Els preus també són en general més baixos quan ho gestionem des de lo públic. En el cas de l'àrea metropolitana podeu comparar els preus de Barcelona amb els que tenen a Barberà o amb els que tenen al Prat, que també són de l'àrea metropolitana i que són també gestió pública. Un 8% dels municipis en gestió pública realitzen tals d'aigua. Si la gestió és privada, el percentatge es eleva fins al 74%. Són dades, com us dic, estàndards, mitjanes. Què passa en el cas de Ripollet? També, si us centraven en la mitjana aquesta de l'àrea metropolitana, aquest és això que mateix us ensenyàvem aquí, la mitjana de l'àrea metropolitana, ens diuen que un 44% del cost és associat a l'aigua i el 56% no ho és. Amb aquestes dades inicials, amb allò que us dèiem inicialment i amb aquestes dades, comencem a analitzar el cas de Ripollet. I ho fem amb l'estudi de tarifes, amb l'estudi de tarifes de Sorea, que és l'estudi econòmic que ells fan per analitzar quins preus ens han de cobrar l'aigua als veïns i veïnes de Ripollet. És un document en el que ells ens diuen quines despeses tenen i com això reverteix en el preu que paguem cada un de nosaltres en el rebut de l'aigua. Aquestes dades és un document que és públic, que passa per l'Ajuntament i que passa per l'àrea metropolitana, perquè és la que a l'àrea metropolitana sabeu que és la que en general gestiona l'aigua, l'aportació d'aigua a les llars. Doncs, en base a aquest document, i el podeu mirar tots vosaltres, comencem a fer un repartiment de com estan repartides les despeses amb aquest de l'aigua. I veiem que hi ha un percentatge important que són costos associats a l'aigua, personal, compra d'aigua, tractament, material, treballs a tercers, transport, tot això són costos associats a l'aigua. La major part, un 75%, més d'un 75%, prop d'un 20% que són despeses associades al model de gestió, benefici empresarial, impostos, fons de reposició, i un 5% de despeses generals i financeres. De tot això,
hi ha una part que nosaltres podem analitzar que són costos que s'afegeixen al servei. Quina part? Doncs d'una banda, el que sempre hem dit, el benefici empresarial lícit. Qualsevol empresa que es posi a treballar sobre un tema, l'empresa treballa per treure un benefici d'això, un benefici lícit. Aquí no tenim cap problema en que l'empresa tregui un benefici. Altra cosa és que si és, com us deia, un bé comú, aquest benefici hagi d'anar a parar a mans privades o hagi de poder revertir en una millora d'aquest servei i d'aquest bé públic. Ja sigui, com dèiem, amb la millora de la qualitat, amb millors inversions, amb temes de pobresa energètica. Doncs el benefici empresarial, tal com surt calculat en aquest document del costos de la tarifa de l'aigua, és de prop de 200.000 euros a l'Ajuntament de Ripollet, al nostre municipi, no a l'Ajuntament, sinó al municipi de Ripollet, que aquest correspon a un 16% de despeses d'explotació, tal com ens ho expliquen allà, el 16% de les despeses d'explotació, busques les despeses d'explotació, calcula sobre això el 16%, i a més li sumes el 6% de la compra d'aigua. Ripollet, sabeu que som un poble molt lligat a l'aigua. Passem, el riu ens travessa, tenim moltes fonts al municipi que ara mateix estan tancades, però hi ha moltes fonts. Històricament, la història del nostre poble ha estat sempre molt lligada a l'aigua. El casc antic està també ben lligat on inicialment teníem l'aigua. Hi ha fonts, hi ha hagut molts pous, sabeu que tenim molts aqüífers, molt poc estudiat, però existeix un lligam profund de l'aigua en Ripollet i a més tenim un desconeixement molt gran perquè el 100% de l'aigua que consumim a Ripollet el comprem a Aigües Ter Llobregat. No aprofitem res d'aquests aqüífers. Tota l'aigua de consum, el 100%, la comprem. Doncs el 6% de la compra de l'aigua forma part també d'aquest benefici que es queda a l'empresa, que és al voltant d'aquests 200.000 euros, una mica menys, però molt poquet menys. Doncs això és un cost afegit al servei perquè és el benefici que es queda a l'empresa per fer la feina que està fent. A més, la xarxa perd aigua. Perd aigua per diverses raons. De tota l'aigua que arriba, no tota l'aigua s'acaba pagant a les llars. Hi ha aigua per pèrdues per la xarxa, a vegades aigua que no passa pels comptadors, doncs hi ha una pèrdua d'aigua important. El 18% de l'aigua que s'està comprant, aquí posa que paguem perquè l'estem comprant, aquest 18% de l'aigua que l'estem pagant després no es consumeix. Però igualment aquest 20% forma part d'aquella despesa que després ens carreguen al rebut. El que vull dir és que estem pagant aquest 18% de l'aigua que es perd per les canonades, que es perd per les pèrdues d'aigua, aquest 18% l'estem pagant amb els nostres rebuts de l'aigua. A més, d'aquestes pèrdues de l'aigua, l'ACA ens multa per perdre l'aigua, perquè si tenim unes pèrdues de l'aigua, doncs l'ACA calcula quina aigua estem perdent, perquè això és un bé que estem llançant, que estem perdent, i per tant l'ACA castiga els municipis per aquesta pèrdua de l'aigua. El càlcul d'aquesta pèrdua són aquests 13.000 euros, però aquests 13.000 euros, una mica més, no els paga Sorea. Aquests 13.000 euros també reverteixen en el rebut de l'aigua, per tant els estem pagant entre tots i totes. Això ve a parar també el nostre rebut. I l'IAE és un impost que no és que no l'haguem de pagar i que no hagi de formar part, l'únic que el càlcul de l'IAE, quan els càlculs que fa Sorea amb el seu estudi de la tarifa, el suma a les despeses d'explotació, de manera que també aquest impost forma part d'aquell 16% que després Sorea forma part del benefici empresarial de Sorea, perquè l'IAE el suma a les despeses d'explotació. Per tant, que ho sumi a les despeses d'explotació i per tant reverteixi amb el benefici empresarial, per nosaltres també és un sobrecost del servei, perquè no tindria per què ser d'aquesta manera. Treballs a tercers. Les empreses contractades per diversos serveis no és que no les haguem de contractar, no és que no haguem de contractar serveis a tercers, encara que l'empresa fos municipal, hi ha molts serveis que s'haurien de contractar a empreses terceres per si tens una averia gran, hi ha moltes coses. En aquest cas, sempre les empreses de tercers que s'estan contractant són del mateix grup d'Agbar, que també obtenen el seu propi benefici empresarial. No fa una contractació com fa des d'un servei municipal que licites amb aquell que et fa el servei més econòmic
per donar el millor servei, sinó que ells donen els serveis a tercers a empreses del mateix grup empresarial, de manera que també això implica un sobrecost amb el servei. Les despeses de personal que surten amb el càlcul de la tarifa són molt elevades en comparació amb altres empreses d'abastament d'aigua. La publicitat que Sorea fa, i aquí teniu molts exemples que estem veient aquests dies amb publicacions del municipi, aquesta publicitat també es posa dintre del càlcul de la tarifa i la paguem als veïns i les veïnes amb el nostre rebut de l'aigua, perquè la publicitat la incorporen dintre de la tarifa. Quan ells fan el càlcul ens diuen de publicitat em gasto tant. Doncs aquesta autobombo que es fa en l'empresa també l'estem pagant nosaltres amb el nostre rebut. Davant de tot aquest panorama, nosaltres comencem a estudiar que realment pensem que és interessant que tirem endavant un canvi en el model de gestió. Per temes, com us deia, de béns comuns, per tema de serveis essencials, per temes de pobresa energètica i de talls de serveis a veïns i veïnes i per temes econòmics, també és important, i també els tenim en compte. Per tot això comencem a estudiar la viabilitat de que gestionem l'aigua, el servei d'abastament d'aigua potable des del propi municipi, des de l'Ajuntament, que sigui un servei que gestionem de manera interna. Per fer això, des de fa, jo crec que gairebé prop de 2 anys, comencem a treballar amb GIACSA, que és són els gestors d'aigua pública a Catalunya, perquè ens elabori com podia ser un pla d'empresa per tal que si l'aigua la portéssim des de Ripollet, com ens aniria aquest pla d'empresa. Ens fa com una mena, això, el pla d'empresa i el pla de viabilitat. Diu, si vosaltres aquesta aigua la portéssiu des de l'Ajuntament, seria viable econòmicament, tècnicament, es podia tirar endavant des d'una entitat mercantil. Des d'aquest primer estudi ja ens dona que podíem fer d'entrada unes inversions des de l'Ajuntament al voltant de 250.000 euros anuals. Inversions que podem revertir, com us dèiem, per exemple, en millorar la qualitat de les canonades i que aquestes pèrdues d'aigües que ara mateix existeixen siguin més petites. O amb el que ara mateix estem donant a les empreses privades perquè no facin talls d'aigua, quan hi ha veïns que no poden pagar la factura de l'aigua, i podeu comptar que a Ripollet en són molts, doncs aquests veïns que no poden pagar la factura de l'aigua, el que estem fent és pagar nosaltres les factures a les empreses privades. Doncs és un diner que revertiríem nosaltres mateixos. Podem dedicar una part d'aquests diners a un fons social per ajudar a pagar tot això. Són decisions que s'hauran d'anar prenent. I parlem també, comencem a parlar del cicle integral de l'aigua. Per què? Perquè Sorea el que s'encarrega ara mateix és d'agafar l'aigua que compra Aigües Ter Llobregat i ens la porta a les nostres llars. Fa aquest procés. Però el procés de l'aigua no s'acaba aquí. Aquesta aigua després ha de retornar. Aquesta aigua després ha de retornar a la natura. I sí que hi ha una part que gestiona des de l'àrea metropolitana, que és la depuració d'aquesta aigua. Totes les depuradores també són metropolitanes. La depuradora nostra que està cap allà, cap a Montcada, aquella depuradora és de l'àrea metropolitana i des d'allà es fa. Però tota la canalització d'aquesta aigua, tota l'aigua que després des de les llars ha de tornar cap aquí, en aquest moment això és tierra de nadie. Aquí no hi ha impostos sobre com recolectem aquesta aigua, no hi ha diners, no hi ha empreses, no hi ha ningú. O sigui, comencem a parlar i a adonar-nos que no és només portar l'aigua, sinó també és després aquesta aigua com retorna al medi, com tanquem aquest cicle de l'aigua. Tant si treu un benefici com si no, perquè l'aigua és un cicle sencer, un cicle vital que hem de tancar. Treballem també en fer una intervenció tècnica sobre aquest servei. Què vol dir això? Doncs anem a mirar les instal·lacions que té Sorea en aquest moment, totes les instal·lacions que pertanyen al servei, per tal que estigui en perfecte estat de conservació i funcionament. Comencem a treballar amb ells, anem a mirar com estan les instal·lacions i les has de tornar en perfecte estat
com les teniu i comencem a estudiar. I també analitzar tot el balanç econòmic del servei, quines inversions s'han fet, com estan amortitzades, quants diners devem, perquè si sentiu, jo a vegades sentim parlar d'altres municipis que han començat a fer aquests processos de municipalització i sense parlar que s'han d'indemnitzar les empreses per quedar-te el servei, doncs amb una morterada de diners que dius, bueno, d'on traiem aquestes... En aquest cas, tant les instal·lacions, el que són totes les estacions de bombeig, les canonades ens diuen que estan en perfecte estat, o sigui, estan molt ben conservades i estan en bon funcionament. És cert que, i a més, des del principi, totes les relacions que hem tingut amb Sorea sempre li hem dit no tenim cap problema amb la gestió que heu estat portant, o sigui, és veritat, Sorea no està donant problemes, si l'aigua que ens arriba és bona i, com us dic, les instal·lacions són bones, és només que si el contracte s'acaba volem mirar de quina manera ho volem gestionar a partir d'ara i creiem que és millor manera de fer-lo, portar-ho des de lo públic, no perquè tinguem cap problema en Sorea, sinó senzillament perquè si el contracte s'acaba vull decidir de quina manera fer-ho i em sembla millor una altra. I aquest balanç econòmic, una vegada analitzat, les últimes inversions que es van fer va ser per un dipòsit que s'acaba d'amortitzar a finals de l'any vinent i, per tant, realment no hem d'indemnitzar l'empresa per fer aquesta reversió del servei, sinó que és un procés bastant que no implica grans inversions per part de l'Ajuntament. Amb això que us deia de l'estat de les instal·lacions, sí que jo crec que és interessant aquest tema que us comento aquí, el tema del fibrociment i el PVC a la xarxa. Si us fixeu, prop d'un 40% de la nostra xarxa és de fibrociment i prop d'un 10% és de PVC, i tant el PVC com el fibrociment en canonades amb una certa antiguitat va associada a fuites d'aigua i a rendiments baixos. Aquell 20% que us deia, quasi un 20% d'aigua que es perd, i que són canonades molt antigues, de fibrociment o de PVC que no s'han renovat i que cal fer inversions, cal que aquests diners retornin, que no se'n vagin per allà, sinó que retornin a la societat i puguem invertir en millorar la nostra xarxa, la nostra canalització. I a més també detectem altres actuacions necessàries amb la xarxa, aquesta dels canvis de canonades, connectar pous a la xarxa de subministrament, perquè els pous ara mateix no s'estan utilitzant i l'empresa aquesta ens recomana, hauria de connectar alguns dels pous a la xarxa de subministrament, hem d'adequar la xarxa a la normativa contra incendis, hem de fer actuacions per determinar millor rendiment i localitzar les fuites per sector, sectoritzeu la vostra xarxa per tal que puguem detectar on són les fuites, perquè si tota la xarxa va tota junta és molt difícil. Hi ha actuacions que s'han de fer i ens determinen quines són. Si disposació de diners per fer inversions, hi haurien tota aquesta sèrie de coses que podíem fer per millorar la nostra xarxa i la qualitat de la xarxa. I un altre dels temes que estem fent des de l'Ajuntament és aquest del reglament, però bàsicament ja l'explica l'Oriol. Aquest espai de construcció col·lectiva en el que volem estudiar entre totes diferents temes com el de la gestió directa, l'aigua com bé comú, mesures contra la pobresa energètica, per tal de ser capaços entre tots de crear aquesta cultura de la gestió pública de l'aigua. Tot aquest procés forma part d'aquest estudi que estem fent, aquesta memòria, per avaluar realment quin és el millor model per gestionar l'aigua a Ripollet. L'Ajuntament en ple ha començat a fer aquest procés, es va anomenar al ple passat una comissió d'estudi. Aquí entre el públic tenim diversos membres de la comissió i els agraeixo molt que hagin vingut perquè això també formarà part, tot aquest treball del reglament també formarà part al final de la memòria. I ara l'Ajuntament està treballant amb aquest procés. Aquest reglament s'inclou dintre també de tot aquest treball que estem fent com a Ajuntament per analitzar si realment quins són els números, com analitzem tant econòmicament, socialment, jurídicament, de totes aquestes maneres com podem fer aquesta gestió. I per últim, una cosa que per nosaltres també és molt important, i és que no només han de sortir els números, no només hem de fer un bé social, sinó que també creiem que és important parlar això de la gestió comunitària. Per nosaltres no té sentit que l'empresa sigui pública o sigui privada si no som capaços d'incorporar
una última cosa, que és la participació ciutadana, no? El paper que tots nosaltres hem de tenir dintre d'aquest paper. I és que per nosaltres el que és important és que incorporem mesures de control ciutadà dintre de la gestió de l'empresa, perquè si no al final, si en lloc de ser una empresa privada, és una empresa pública, però la gestiones d'igual manera, la diferència no és tanta. Creiem superimportant que també la ciutadania formi part d'aquest nou model de gestió, aquestes formes de control social i que ens puguin garantir transparència, informació, rendició de comptes i al cap i a la fi la participació ciutadana. Tot això ho debatrem el dimarts vinent, a la següent jornada. Us convido a tots que vingueu, a part que la d'avui sigui molt interessant, que també estigueu en aquella, perquè jo crec que és en la que també debatrem de quina manera els que estigueu interessats podrem formar part d'aquesta cultura de l'aigua a Ripollet i ja està, cap a la gestió pública de l'aigua a Ripollet. Moltes gràcies i deixo pas a la Catrín, que ens fa molta il·lusió que hagi volgut acompanyar-nos des de París i sembla que hem de fer canvi amb tota aquesta tecnologia, que sí? M'entendez? Oui, ça y est. M'escolteu bé? Bé, bona tarda a tots. En primer lloc, moltes gràcies per aquesta invitació. Estic molt contenta de ser aquí entre tots vostès avui. El meu nom és Catherine Calmet i efectivament treballo a París a l'empresa pública Eau de Paris, Aigua de París, que és una gran empresa pública de l'aigua, que és el tema que ens ocupa avui, però sempre estem encantats de tenir ocasions per explicar el que fem, però també per convèncer que escollir la gestió pública de l'aigua és realment l'elecció de futur, l'elecció correcta. Intentem utilitzar qualsevol ocasió que podem per compartir aquesta passió de la gestió pública de l'aigua. I aprofitem qualsevol oportunitat. Em sap greu, però tinc la veu una mica malament. En primer lloc explicaré què és Eau de Paris i el que fem i estaré encantada de contestar qualsevol pregunta, però veuran que abans d'arribar a Ripoll no coneixia la situació aquí, però el que acabo d'escoltar respon perfectament al que us volia explicar, de fet. En primer lloc, Aigües de París, Eau de Paris, és la més gran empresa pública de gestió de l'aigua a França. Existeix des del 2010 i, de fet, aquí tenim els cartells que hem fet aquest any. És una nova campanya de comunicació i, de fet, darrere aquests missatges hi ha un missatge central que és el que hem utilitzat, que és dir que som una empresa pública, però els nostres accionistes són els parisins i les parisines de qualsevol generació. I aquesta és l'elecció que es va fer el 2010, a partir de 2010 per l'Ajuntament de París. Com deia, és una empresa pública i per nosaltres és un terme important. Empresa pública inclou empresa i pública i reivindiquem justament aquest terme d'empresa com a actor econòmic. Per nosaltres, l'acció econòmica no és senzillament el fet de l'empresa privada, es pot ser un actor econòmic públic i tenim 3 pilars a la nostra empresa. El primer, l'excel·lència industrial, és a dir, volem ser un actor industrial eficaç, és a dir, produir aigua i aigua de bona qualitat i, per tant, hem d'oferir això als nostres habitants. El segon pilar és la qualitat del servei, és a dir, produïm aigua pels usuaris i els usuaris, els parisins i les parisines, tots aquells que treballen a París o que visiten París, perquè tenim molts turistes com a Barcelona, doncs són els nostres usuaris i estan al centre de les nostres accions. I el tercer pilar és l'anclatge en un territori. L'aigua és un recurs natural i per sobre de tot estem en un territori, en una ciutat i fins i tot més enllà de la ciutat. I per tant hem d'oferir serveis i
hem d'oferir serveis literalment al territori on ens trobem. 3 pilars i un objectiu central, que és l'interès general. Per nosaltres l'interès general també és essencial i és potser un dels elements que distingeix la gestió pública de la privada. I és la visió de mig i llarg termini, és a dir, la nostra visió de la gestió de l'aigua no és quan s'acaba un contracte, tot i, òbviament, com veiem aquí, hi ha contractes de 60 anys, que és una bogeria, ningú faria un contracte avui en dia de 60 anys, doncs la majoria dels operadors privats tenen el límit d'un contracte, 15 anys, 12 anys, màxim 20 anys, i se centren en aquest termini, però la gestió pública no té límit. I, per tant, té el llarg termini. Les coses que es fan avui han de ser eleccions sostenibles i és justament el que comprenem nosaltres per l'objectiu central de l'objectiu general. En poques paraules us explicaré el que és Eau de Paris, i potser aquest mapa no us diu res si no coneixeu la zona, però el centre és el territori de París. Imagineu que esteu a la regió i teniu uns 200 quilòmetres a la base del mapa i aigua de Eau de Paris. Tenim un esquema d'alimentació, el que anomenem tècnicament l'esquema d'alimentació, bastant excepcional. És un esquema d'alimentació que és antic, que es va crear al segle XIX per grans urbanistes que van crear París i que van ajudar a crear el París d'avui en dia, almenys. I aquest esquema és bastant excepcional perquè París està alimentada de 5 sectors d'alimentació. Tenim aigües subterrànies, d'una banda, que venen de l'oest i de l'est de París, per la meitat de l'oest, a l'esquerra i l'est a la dreta, que venen de 100-150 quilòmetres de París, amb aqüeductes que porten l'aigua de forma gravitària, és a dir, de forma natural, no cal energia. Hi ha aqüeductes que estan concebuts de tal manera que no cal energia per portar l'aigua fins a París. I també tenim 2 fàbriques que prenen aigua del riu Sena i l'altra, la mar, i per tant tenim diferents punts de captació de l'aigua. És una cosa molt excepcional perquè això ens permet molta seguretat. Si hi ha un problema, si hi ha una sequera, si hi ha qualsevol mena de problema, podem garantir amb tota seguretat l'aprovisionament d'aigua a París en qualsevol moment. Això és la primera cosa. I, per tant, tenim 50% d'aigua subterrània, 50% d'aigua de superfície i tenim la gestió integrada del conjunt del dispositiu. És a dir, nosaltres som responsables de la producció de l'aigua des de la primera gota produïda o captada, si més no, en una font, fins a l'aixeta. I això és extremadament important per assegurar un control perfecte del procés. Com deia, tenim un patrimoni excepcional, som depositaris i això també parlava de la visió a llarg termini. Avui amb Eau de Paris són imatges una mica emblemàtiques, però Eau de Paris gestiona aqüeductes que estan molt lluny i que es van concebre al segle XIX, dipòsits que estan a París i que també es van realitzar al segle XIX i que estan en perfecte estat. Bé, òbviament hi ha un manteniment darrere, però estan anclats amb una història urbana amb dipòsits. És a dir, l'aigua està present pels parisins, fins i tot amb dipòsits en el cor de la ciutat. Parlava també de la gestió integral. En poques paraules, no vull entretenir-me gaire, però cal saber que quan l'aigua arriba a l'aixeta ha passat un circuit molt llarg i és extremadament important controlar, i Pilar en parlava, de controlar el conjunt del procés, és a dir, nosaltres la produïm, la transportem, la distribuïm i la controlem
fins i tot amb laboratoris. Per tant, de nou, des de la font fins a l'aixeta. I en poques paraules, sense voler allargar-me gaire, tenim una altra escala que Ripollet, però és un model que és perfectament transposable. Tenim 3 milions de consumidors cada dia i produïm 500.000 metres cúbics cada dia, amb punts de captació, amb aqüeductes, amb dipòsits, amb fàbriques, però també hi tornaré amb una feina amb els agricultors, perquè també estem implantats en regions bastant lluny del centre de París, i per tant és un saber fer que implica més de 60 oficis. A Eau de Paris hi ha més de 200 persones que treballen. Hi ha gent que treballa amb els agricultors, gent que segueix les inversions, gent que segueix les relacions amb els clients. Tenim amb la clientela un centre de trucades o les oficines a París. Si algú vol trucar o vol posar-se en contacte amb Eau de Paris, estem a París, no estem deslocalitzats en algun altre país, i tot es fa a proximitat. Tornaré a parlar com des de 2010 Eau de Paris s'ha convertit en aquesta empresa pública que és avui. De fet, cal recordar que va començar el 2005-2006 amb una decisió de l'Ajuntament de París que justament va aprofitar, com s'ha dit abans, del final d'un contracte amb una empresa privada que assegurava la distribució de l'aigua, va aprofitar que s'acabaven aquests contractes per plantejar-se quin havia de ser el futur. En aquella època, abans de 2010, a París, hi havia 4 empreses diferents que gestionaven l'aigua. I és la raó per la qual insisteixo que avui fem tot el procés, mentre que en aquella època hi havia 4 empreses diferents, 2 privades, Suez i Veolia, que eren 2 grans actors de l'aigua que es repartien al mercat de París per distribuir l'aigua. Hi havia la producció de l'aigua amb les fàbriques que hem vist, era una societat d'economia mixta que tenia el 50% la ciutat i l'altre 50% Suez i Veolia, també, i un laboratori públic. Per tant, aquesta era la situació d'abans de 2010. Els contractes s'acabaven el 2010 amb Suez i Veolia i sobretot es va fer una anàlisi, exactament el mateix sistema que esteu fent vosaltres, una anàlisi per veure com estaven les coses i des de l'Ajuntament, amb diferents anàlisis financers, econòmics i jurídics, vam veure que hi havia un cost enorme, que els costos de dividends que es pagaven i dels beneficis no es reintroduïen en el procés i això representava 30 milions d'euros cada any. Òbviament a l'escala d'una ciutat com París, però 30 milions d'euros cada any és enorme, que anaven com a beneficis no reinvertits. I també hi havia una enorme opacitat quan tenim comptes separats entre la producció de l'aigua i la distribució de l'aigua i no hi ha vincle prou concreta entre totes dues, és la millor manera de perdre el control dels comptes i el control, per tant, de la qualitat de les eleccions tècniques o d'inversió. Per tant, aquesta pèrdua de control i aquesta opacitat dels comptes era veritablement la principal preocupació. I l'altre tema era l'augment dels preus. Els preus no havien parat d'augmentar en general perquè estava previst per contracte i no perquè es fessin inversions. Es poden tenir preus que augmenten si es fan inversions importants. Evidentment, el preu té una relació, en principi, amb els costos econòmics, però aquí, de fet, els preus augmentaven de forma molt important sense cap relació amb els costos.
I torno a aquest context que va portar a la ciutat a decidir, amb un projecte polític fort, és a dir, era per la ciutat, implicava reprendre el control d'un servei públic, amb la decisió de ser responsables, de tenir una gestió que beneficiés totalment als usuaris, és el que deia abans. Els nostres accionistes són els parisins i les parisines, i sobretot tenir també una visió de llarg termini amb un projecte important al voltant de la protecció del recurs, perquè amb això estem d'acord, l'aigua és un bé comú, no és un recurs com qualsevol altre que permetria fer negocis, no és un bé, no és una mercaderia, és un bé comú i per tant s'ha de tenir en compte en aquest context. I per tant un projecte polític d'una banda i també, insisteixo en aquest, un model econòmic, perquè de fet, i això és un debat que hi ha sovint amb els detractors de la gestió pública que diuen sí, la gestió industrial ha d'estar en mans de les grans indústries i el sector públic i els polítics s'han d'ocupar dels serveis. El model econòmic és només el model mercantilista i competitiu. Doncs de fet, no. Nosaltres considerem, i més amb la perspectiva de 7 anys, que és un model econòmic que ha demostrat que funciona. No va ser difícil, no dic que fos fàcil, però és un model econòmic que està demostrant els seus resultats. Avui produïm perfectament, les 24 hores al dia, aigua de perfecta qualitat. Hi ha multitud de controls que es fan permanentment, tenim les xifres totalment públiques que ho demostren, i això amb el cost concret. El parisí, quan paga el cost de l'aigua, paga efectivament el que ha costat la producció de l'aigua a la col·lectivitat. I, de fet, va ser un dels primers efectes de la municipalització. Va ser que el 2010, el primer any, el primer de gener del 2011, el cost de l'aigua va baixar d'un 8%. La gestió pública immediatament va permetre reequilibrar els comptes i tenir una baixada del 8%. I des de llavors el preu de l'aigua s'ha mantingut gairebé al mateix preu i avui tenim un preu de l'aigua de 0,8 euros al metre cúbic abans d'impostos i que és inferior al que era el 1 de gener del 2011. És a dir, ens hem quedat en aquesta part baixa i avui el metre cúbic d'aigua a París costa 1,08. No 0,8, com he dit abans, perdó. Una mica més amb els impostos. La factura també és la producció d'aigua potable, però també el sanejament. Crec que aquí és exactament igual. El sistema a França fa que la factura de l'aigua es pagui conjuntament tot l'esquema de producció d'aigua, la producció d'aigua potable, el sanejament i els impostos. Doncs bé, són 3,40 euros al metre cub i 1,08 és el preu de l'aigua. Un model econòmic que funciona amb un preu molt baix, el més baix possible, i aconseguim mantenir un nivell d'inversions. No ha anat en detriment de les inversions. Avui el pla plurianual d'inversions a París és de 450 milions, uns 70-80 milions cada any d'inversió. Som un actor econòmic molt rigorós i molt eficient, tant com qualsevol altre. I aquí torno a l'aspecte de l'especificitat de la gestió pública, que és el pilotatge per part del municipi de la gestió del servei. I aquí vam posar en marxa un sistema que és un sistema potser una mica únic,
tot i que hi ha exemples a altres llocs, és un contracte d'objectius. Eau de Paris no és un servei municipal, és una empresa pública autònoma, però està vinculada a la ciutat a través d'un contracte d'objectius, que és un contracte que es discuteix i s'adopta en el Consell Municipal de París. El Consell Municipal defineix els termes del contracte, defineix els objectius i l'operador, al final del contracte, ha de garantir un cert número de coses i hem de garantir la qualitat del servei, evidentment, hem de garantir el control dels preus, hem de garantir el control dels costos i tenim un contracte totalment transparent d'aquesta manera perquè va al Consell Municipal de París, al Consell d'Administració d'Eau de Paris. És un contracte per 5 anys, no per 15 ni per 60 anys. Cada 5 anys el contracte es renova i cada any ja es fa balanç amb diferents indicadors de resultats que permeten saber exactament on estem i que permeten als polítics controlar perfectament la decisió. I les eines d'aquest pilotatge són també una especificitat d'Eau de Paris, és una governança oberta i participativa amb 3 eines de governança. En primer lloc, el Consell d'Administració d'Eau de Paris, com us he dit, és una empresa dirigida per un Consell d'Administració que vota el pressupost, que pren les decisions, que pren totes les grans decisions. Aquest Consell d'Administració està format essencialment per polítics, en 2/3 parts són polítics de la ciutat, de tots els partits, òbviament de la majoria i de l'oposició. És la diversitat dels polítics de la ciutat, però també tenim representants associatius, és a dir, que tenen veu i vot. Voten exactament igual que els polítics sobre el pressupost, sobre els preus, etc. Tenim representants del teixit associatiu, tenim 2 representants dels assalariats, és a dir, també és una empresa socialment responsable i que els seus assalariats es vinculen en la decisió, en les decisions de l'empresa, en el Consell d'Administració, i també 2 personalitats qualificades. Tenim un enginyer, un professor a la Universitat d'Agronomia, un enginyer que és expert en la qualitat de l'aigua i la relació amb els territoris agrícoles, per exemple, i un altre que és una professora de Ciències Socials i que és professora o especialista en participació ciutadana i que es van associar, com estaven associats des del principi a la creació d'Eau de Paris, doncs els vam associar també al Consell d'Administració. Això és l'òrgan de direcció, és el Consell d'Administració. També tenim un altre d'animació, que és el pavelló de l'aigua, que està al barri Sazé de París. És un espai de pedagogia i de discussió de l'aigua. L'aigua ha de ser sempre una qüestió pedagògica de debat. Tenim exposicions, tenim classes d'aigua per tornar sempre a... perquè no tornem a la idea de que l'aigua és un producte mercantil i per intentar sensibilitzar a la població en el consum sostenible, la preservació, etc. I el tercer punt és l'Observatori Parisí de l'Aigua, és una instància de democràcia participativa, és a dir, es va crear per la ciutat, però dins hi tenim representants d'associacions, dels consells de barri, també tenim polítics dels diferents barris, tenim polítics a l'Ajuntament Central, però també tenim 20 barris i hi ha polítics, i és una instància de participació que abans de la creació d'Eau de Paris va ser molt activa en l'acompanyament ciutadà del municipi, és a dir,
l'Observatori Parisi de l'Aigua va ser consultat a cada etapa, una mica la imatge del que esteu fent aquí. Totes les etapes de presa de decisió doncs, va tenir veu i vot i encara avui dona la seva opinió sobre les grans etapes. En parlaré d'aquí una estona. Per exemple, vam adoptar una estratègia de protecció dels recursos. Doncs bé, es va presentar a l'Observatori de l'Aigua, que en va debatre, i és un lloc que fins i tot després de la municipalització és un lloc de concertació i de debat sobre l'aigua. Doncs fins aquí les nostres instàncies de governança i només un apunt, estem molt orgullosos, hem presentat aquest any la nostra candidatura a un premi de Nacions Unides, a la branca de polítiques públiques de Nacions Unides, i estem molt orgullosos d'haver guanyat aquest premi com a servei públic. I sobretot en una categoria que per nosaltres era molt important, que era la categoria promoure la transparència, la responsabilitat i la integritat en el servei públic. I el fet de ser reconegut en aquesta categoria per l'ONU és una font d'orgull per tota la gent que treballa o pagui, i per tant ho havia de dir. I dues paraules sobre dos eixos importants. Insistia en la nostra eficiència econòmica, que tenim exigències econòmiques, però també hi ha una prioritat que es dona a la transició ecològica i al consum sostenible. No som un servei públic com qualsevol altre i avui ho sabem. Per exemple, la qüestió del canvi climàtic està present i l'aigua es veu impactada. El futur dels recursos de l'aigua es veuen impactats. Que hi haurà més fases de sequera en el futur, això ho sabem, que hi ha més riscos d'augment de l'aigua. Per tant, podem tenir més estrès hídric i, per tant, tenir més dificultats per produir l'aigua. Sabem també que la nostra pròpia activitat genera gasos hivernacle i per tractar l'aigua sabem que necessitem productes químics, per tant hi ha un impacte en termes energètics, ecològics, i per tant tenim una estratègia per intentar reduir aquest impacte, sobretot tenir pel que fa als recursos una estratègia molt important a la que destinem molts esforços, que és la protecció dels recursos. Hem vist que el mapa que treballem amb zones agrícoles bastant allunyades i, per tant, treballem amb agricultors per tal que modifiquin les seves pràctiques agrícoles, perquè sabem que si avui tenim problemes de nitrats, de pesticides a l'aigua que cal tractar, i això sobretot a la regió parisina, perquè hi ha hagut una agricultura intensiva que ha fet molt de mal a l'aigua, i quan més impacte rep l'aigua per l'agricultura, més l'hem de tractar i més car és, i més té un impacte ecològic en aquest tractament. I, per tant, tenim una preocupació d'acció preventiva per, entre altres, ajudem els agricultors a tenir tractaments més positius i menys agressius. També comprem terres quan estan disponibles i quan estan a proximitat, òbviament, dels nostres punts de captació. No pretenem ser propietaris de terres, però sí que comprem terrenys o fem contractes amb agricultors perquè facin agricultura ecològica. Tenim també altres projectes al voltant de l'energia. Parlava, per exemple, de la qüestió de l'impacte ecològic i nosaltres intentem desenvolupar. París té una xarxa d'aigua potable, és una especificitat de la ciutat, és aigua que no ha sigut tractada com l'altra, té menys impacte ecològic, per tant, i l'utilitzem per netejar les terres o producció d'energia renovable, etc.
Doncs bé, aquesta és l'acció que portem a terme sobre els temes ecològics i mediambientals. No he parlat també del consum sostenible, també tenim una acció pedagògica important per fer que la gent utilitzi l'aigua de l'aixeta, que la gent deixi de comprar aigua embotellada quan l'aigua de l'aixeta és perfectament bona. De fet, també tenim, per exemple, a les llars d'infants, a París, donem aigua de l'aixeta als nens i no hi ha cap problema. Insistim que la gent deixi de comprar aigua embotellada, que després té un impacte ecològic important, perquè són residus que s'han de tractar, són béns que cal transportar bé. En definitiva, tota la part educativa de l'ús de l'aigua de l'aixeta i educació mediambiental és molt important. També tenim la part social i reprenc el que deia la Pilar abans. Per nosaltres queda clar que existeix el dret a l'aigua en el sentit que és un dret humà, evident. Ho sabem bé, hi ha llocs on la urgència és encara més greu que aquí, però el dret a l'aigua és essencial i, per tant, efectivament cal garantir a tots els ciutadans, a totes les persones que puguin accedir a aigua de qualitat a un cost el més baix possible i en l'espai públic. I a París, tot i que no som una ciutat tan septentrional com ara Barcelona, tenim una estratègia de desenvolupament dels punts a l'aigua a l'espai públic. Tenim 1.200 fonts i que faci fred o calor podem trobar aigua fàcilment als carrers. I aquesta és una de les primeres formes simbòliques d'assegurar el dret a l'aigua, i una altra forma no tan simbòlica és que l'aigua sigui el més barata possible. Si volem garantir el dret a l'aigua, cal garantir el preu més baix possible i per això mantenim el preu més econòmic possible. Per nosaltres això és una política social. Però també tenim accions per les persones amb més dificultats. Encara que l'aigua no sigui cara, hi ha gent que té dificultats per pagar la factura i, per tant, tenim fons de solidaritat amb la ciutat que contribuïm a alimentar. Hi ha 500.000 euros cada any que dona Eau de Paris a un fons de solidaritat per ajudar al pagament de les factures de l'aigua. També és un dispositiu que hem anomenat els ambaixadors de l'aigua. Parlava d'educació abans, de l'educació que cal fer. Doncs efectivament, de vegades anant a famílies amb dificultats socials o culturals, veiem, parlava de l'aigua embotellada, per exemple, és un ús molt extès, fins i tot a les famílies molt pobres, sobretot les famílies immigrades que venen de llocs on l'aigua no és potable i que consideren que l'aigua ha d'estar embotellada sí o sí. I, per tant, hi ha ambaixadors de l'aigua que van a aquestes famílies i expliquen: miri, deixin de comprar tontament aigua perquè poden beure l'aigua de l'aixeta perfectament, i ajudem a veure que no hi ha fuites, que la instal·lació és conforme, etc. Per tant, que no hi hagi pèrdua de diners tontament. I també donem accés a l'aigua a les persones sense sostre, hi ha moltíssims sense sostres a París, malauradament, o en els centres de refugiats, per tal que l'accés a l'aigua estigui garantit, perquè és una realitat a la que evidentment ens veiem confrontats. I acabaré aquí la meva presentació dient que intentem ser exemplars, sobretot pel que fa al desenvolupament sostenible en el sentit bàsic del terme. Tenim
tres pilars, el pilar social, econòmic i el mediambiental, i aquests tres pilars els intentem harmonitzar per viure conjuntament, per poder assegurar una gestió dels recursos de l'aigua que respectin a les generacions futures. I acabaré dient que aquí, com ha dit Pilar, la gestió de l'aigua no és, la gestió pública no és en absolut una excepció, està molt extès per tota la planeta, tot i diguin el que diguin els que tenen que fan gestió de l'aigua privada, i sobretot a Europa i París i Barcelona, la zona metropolitana de Barcelona, fem part d'una associació de gestió pública i intentem que a la Unió Europea també es pugui escoltar la veu dels gestors públics. Gràcies.